abans que comenci res, necessitem de la màgia perquè els actors es transformin en persones de carn i os. Haureu de bufar cap a l'escenari un cop, així. Un, dos, tres, a bufar. Molt bé. Ells, elles, intentaran treure la màxima potència de veu, allò que els naixerà de dintre de tot, però potser, encara no tenen la veu suficient, així que preguem el màxim silenci. Si algun nen petit, molt petit, es posés a plorar molt fort i no es pogués contenir, preguem també que li donin una volteta per fora de l'auditori. Dit això, tornem a bufar i que comenci la funció. Sabeu que van ser una fàbrica? Vaja descoberta! Però avui és molt especial! Preparem una geganta! Una geganta? Sí, una geganta que representarà totes les dones que treballaven a la fàbrica. Quina vida! I els nens també treballaven! No era gens tímid a treballar! Sempre anaven a toc de pito! Us imagineu a toc de pito? El soroll de la sirena és gairebé igual! Ja hi tornem a ser una altra vegada. No diguis això, els dracs moren ni de vermells, de blaus, ni de dolents i de bons. Jo n'he vist una a YouTube. Sí, segur, sí. Sí, són els dracs de Komodo, semblen dinosaures. O cocodrils, o sargantanes. Va, concentrem-nos, tinc una idea. Fem una obra genial. Avui us volem explicar una història. No una història qualsevol. Avui us volem explicar la veritable història de Sant Jordi.
bla bla bla, i bla bla bla, i bla bla bla. Doncs no, així no és la història. Estigueu ben atents i no falleu res. Hola, Iago. De poco fuego. Sus llamas son de mechero. Como tiene 7 patas, él quiso ser futbolista y le echaron de la pista. 7 colas, furibundo, se fue a recorrer el mundo. Y ahora, 7 colas tiene amigos, 7 colas tiene amigas, 7 flores, 7 hormigas, 7 palomas con migas. Policarpio 7 colas es un dragón diferente. Asusta. Se lleva bien con Policarpio 7 colas, un dragón inofensivo que escribe versos a solas. Jo crec que el Montgori té a veure amb els dracs ferotges. Ui, sí, quina por, que tremolo. Però si els dracs que són a la cova són inofensius. Són de pasta de cuina. Més que dracs, són gallinetes. Respecte a les gallinetes, eh? Sí, però són porucs. Anem i s'apartarem una mica.
havia una princesa molt especial que... Vaja cosa tan avorrida! Els contes són coses de nenes petites. Cucu, cucu, caca. Caleu, a mi m'encanten els contes de princeses rebels i perverses. Ja, ja, ja. Un conte us l'explicaré també com jo sabré. Si l'escolteu, el sentireu. Qui no el sentirà, no el sabrà. Segueixo, Sí, sí. La princesa es deia Floricòndia. Quin nom, no? Sí, quin nom. La veritat és que a ella no li agrada gens ni va ser una germà. Jo ja sé de què va aquesta història, me la va explicar un amic. Aquí parles d'una princesa que es casa amb un príncep. Sí, d'una princesa i un drac, el príncep la salva, matant el drac. Uah! Uah! Per què? Per què han de matar el drac? Pobre drac, què els hi ha fet? Uah! És una història de mentida, Sí, i molt tonta. Com es pot casar amb un príncep que no ha de conèixer? Els petits s'ho creuen tot. Segur està enamorada. A mi no m'agraden els contes de princeses frigobles, vestides de rosa, que no juguen a futbol. A mi m'agraden els contes de princeses reals. Sí, rebels i aventureres. Voleu que us expliqui una història? Sí! La història de les princeses que es tiren pets. Ah! Quina pudor! Good morning, ladies and gentlemen. Alaikum salam, Subhana. Buenos días, señores y señoras. Buen día, señores y señores. Salam alaikum wa rahmatullah. Hasta ahora conta va a pasar Buenos días, señores y señoras. Sa Majestat el Rei. Vaja, vaja, quina puntualitat. Sí, molta puntualitat. No feu-me lloc que no puc seure. Sa Majestat la Reina. Aviseu que vinguin d'esquena. Hem rebut un ultimàtum. Un ultimàtum. Com cada any ho diu la història, hem de donar una princesa. La més bonica. La que es creu més de les històries de les princeses. La que és més picaflor. Nosaltres no tenim princeses, però... Nosaltres tenim princeses que els agrada el futbol. No, la Maria Mercè no! Uah! No passa res, senyores, segur que ho podrem arreglar. Us donarà un atac i haurem d'anar a l'hospital. Porteu sacs! Jo tenia 7 filles precioses, i aquí et passa en cada sense. Uah! Uah!
una princesa. No, no m'agrada. Jo prefereixo menjar-me una granoteta petiteta verdeta disminuta que me la tingui d'una caixanada. Què dius, mentre s'enrenota? Potser no pallot? Saps que hi ha una que té molt important? Mira aquesta! Que bonica, daurada, s'esperava cap a Pilla. Aquesta mirada és la més perillosa de totes, només tocant el caus caput. Haurem de fer una mani, no sé, una protesta, una carta al síndic del contra el maltrat d'animals. Hem molt parlat de ver que et clavin una llança. Sí, però és de pega. Segons que agita. Però sempre fa una mica d'amor. Què hauràs picat? Que els dracs són caníbals! Jo crec que tot passa perquè no llegeixen. On estic llegint un que parla de curiositats dels animals. Sabeu que hi ha un mamífer que pon ous? A mi no m'agrada ni gens ni mica la carta fort ni de granota. Ni la de vaca ni l'ovella. A mi tampoc. A mi no m'agrada la carta princesa perquè tenen uns ullets que semblen els coraders. Jo prefereixo una amanida, uns macarrons, uns espaguetis, encara recordo les croquetes que feia la meva mama. No vull pensar que T'imagines menjar-se 100 quilos de fruita variada? Això sí que seria un puntàs. T'imagines cada dia estava en la cova una muntanya de fruita, doceta variada i els amiguets, ja. Jo moriria per un batut pixel. Love a la poesia. Com unes granotes per jugar a futbol. A mi m'agradaria anar a la perruqueria. O per tenir-me per la placeta. Això sí que seria divertit, jugar a tothom a la sortida. A mi m'agradaria menjar les escaroles de l'hort. No, això ni pensar-ne. A mi m'agradaria ser normal. Jo no et puc ser normal. Ser un drac som d'una altra època. Amagant-nos, que ja sento el soroll dels cavalls i els plors de les princeses. No sentiu una coroleta? Potser és de fet de princesa.
Jo tinc pipi. Doncs aguanta, però no voleu callar. Sent dolor de sofre. M'ha tocat una parella viscosa. Jo no vull casar. Ni jo. Con su pareja. Jo encara segueixo sentint pudoreta. Jo no tinc ganes de que em clavin una llança. Tranquils, tranquils, jo sóc un bon negociador. No! Feu-me un pas endavant. Podríem viure tots plegats. Què us sembla? Vinga, va, estem a punt o què? Vinga, sempre igual, va, grup 1, grup 2, grup 3, que ja no sabem de memòria, posem els mesos de mitjà, vinga. Masteu tots? Cansem tot el dia de
I això continua, encara no s'ha acabat. Els divendres I els dissabtes I els diumenges us farem visita. i portarem xocolata i també flors. Així, tot arreglat, no? Visca! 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 I sense saber com, vam començar a sentir com una música dolça. Els entrava molta son i badallaven. I es van quedar dormint profundament. Mireu, si escolteu bé, sentireu com ronquen. No ho sentiu bé? És que roncaven fort i bufaven mentre dormíem. I els nens de l'escola es van quedar ben parats. No sabien què passava. I van posar planet amb un pobre ratolí que s'havia quedat mal assegut al taburet. Al darrere d'un dels nens hi havia un ratolí, pobret. I el van estirar al banc. El van estirar més. Bé, van decidir que ja estava bé. Així ja s'ha acabat. Ah, ja s'ha acabat. Conte contat, conte acabat. Jo he vist com la història de veritat. Que no us tornin a enganyar, Jo tinc pipi. Encara segueixo sentint pudoreta. Núria, són les 4:30, hauríem d'espavilar, Què et sembla? Pleguem? Som-hi, doncs. Ja! Princesa! Res de tot això hagués estat possible si no comptéssim amb la col·laboració de tots els pares i mares, però avui, molt especialment, un fort aplaudiment per l'Anna, a llums, so, etc. I tot, sens dubte, és fàcil amb cançons, però si es té un Pep a cada escola. Pep! I no hi ha com estar benvinguts. Núria! I falta la més important, la directora de l'obra, Teresa. I per últim, què faria sense aquesta gent màgica que ara ja és de carn i ossos, però ha estat una bona estona de plastilina. Nois i noies de tercer i de quart. Visca! Molt bé! I ara sí que s'ha acabat, Podeu llums? Oh!
Thank